L'any que ve a Gandia celebrarem el 5è centenari del naixement de Francesc de Borja, un dels nostres avantpassats més influents en la història. La commemoració d'efemèrides és un magnífic recurs per aconseguir dues coses. D'una banda, el record del que se celebra i d'una altra, la promoció de l'espai o de l'entitat que ho organitza. És a dir, pedagogia i publicitat, o el que és el mateix, ideologia i rendiment econòmic. Es poden commemorar moltes coses, i per la tria ja podem obtindre pistes de per on van les coses. Però de vegades no s'aconsegueixen els objectius previstos. L'any 2007 s'acomplien els 300 anys de la batalla d'Almansa i del decret de nova planta. La seva commemoració va ser ben tova si atenem la transcendència del fet històric per al nostre poble. Clar que als nostres governants fer pedagogia, recordar un passat on érem un poble lliure, no els interessa. El mateix ocorre amb un altre fet històric cabdal, l'expulsió dels moriscs, en què enguany fa 400 anys. A Gandia venim parlant des de fa molt de temps d'aquest 5è centenari. I això està bé perquè les coses s'han de preparar adequadament. Però no sé si en aquest cas això s'ha fet. Perquè a banda de reconèixer la importància històrica de Francesc de Borja, quart duc de Gandia, virrei de Catalunya, tercer general de la Companyia de Jesús, la idea, com dia, és promocionar la ciutat, que ens visiten, que ens coneguen, és a dir, una rendibilitat econòmica afegida per al turisme i per al comerç. Però pot ser el que es troben els nostres visitants siga una ciutat en obres, incòmoda, i uns monuments també en obres, com per exemple el propi Palau Ducal i la seva Galeria Daurada. I pot ser això siga contraproduent, i l'efecte que aconseguim és que aquells que ens visiten no tornen mai més. No s'ha sabut planificar les obres adequadament, aquesta és la realitat. El principal objectiu, quan començaren a parlar del tema fa quasi 10 anys, era tindre acabada la rehabilitació del Palau Ducal. I això no serà possible ja. La promoció cultural pot ser sí, si trobem els diners, clar, i si sabem involucrar els col·lectius de la ciutat. Una ciutat que em fa la impressió que, desgraciadament, viu un poc al marge de tot això, tret dels que han tingut la sort de ser agraciats amb la loteria de les subvencions.